Aquest és un publireportatge de Ronkestop. Hola, em dic Aurora Escowen i soc corresponsal a la guerra. He vist mutilacions, tot tipus de carnisseries i cancel·laderies. Ara bé, per mi, el meu problema més dur, el que realment em treu la son, és el meu marit quan ronca. No puc descansar quan sóc a casa. He de reconèixer que ho vaig passar millor a Guantánamo quan em van tenir un mes torturant-me perquè m'havien confós amb Bin Laden, com que tinc barba, que quan passo per casa i dormo amb el meu marit. A Ronkestop portem 15 anys analitzant el problema del ronc. Durant anys hem provat molts sistemes per acabar amb els roncs. Per exemple, el coixí cervical. Au! Posa-li el coixí sota el cap! Vale, posa-li a sobre del cap ara! Apreta, apreta! Conseguido! A Ronkestop som pioners en tècniques d'avantguarda per acabar amb els roncs. Ronkestop? Sí, senyor? Els vull informar que la seva teràpia d'omplir-li la boca amb ciment Portland a la meva dona ha donat resultats positius. Ha deixat de roncar. Conseguido! Ara, en una campanya conjunta amb Greenpeace i altres ONGs ecologistes, engeguem un programa de control del ronc amb l'ajuda d'animals. Per exemple, el gos ensinistrat que mossega la cara quan ronques. Ronkestop? Sí, senyora? El seu cos ronqui li ha arrencat la cara al meu marit i ara no para de cridar. I ronca? No, ara no. Conseguido! Ja ho sap, a Ronkestop tenim solucions. Ara, també els podem proporcionar un lloro o cacatua, segons vulgui, que es passa la nit fent... Ronkestop, sempre al seu costat. Ronkestop? La meva senyora s'acaba de disparar un tret al cap amb una pistola que posa Ronkestop. Conseguido! Un espai de divulgació publicitària de Ronkestop.